Les biblioteques de l'UPC donem accés a més de 20.000 llibres electrònics, entre els quals trobaràs llibres recomanats a les guies docents, llibres especialitzats, llibres d'edicions UPC i llibres de lliure accés. L'ús de llibres en format electrònic presenta molts avantatges. Sempre estan disponibles, els podràs consultar en qualsevol moment i des de qualsevol lloc i no et pesaran. A més, són consultables des de diferents dispositius, ordinadors, tablets i mòbils. Pots consultar-los des de qualsevol lloc, si t'identifiques com a membre UPC amb el sistema d'accés remot. Alguns proveïdors també permeten descarregar-los. Trobareu tota la informació a Bibliotècnica. Per saber quins llibres tenim i per accedir-hi, has d'anar al catàleg de les biblioteques UPC. A la part inferior, dins de l'apartat Enllaços a col·leccions, veuràs l'enllaç a llibres electrònics. Hi ha dues vies per accedir als e-books. Podeu utilitzar el cercador per localitzar el llibre que us interessi. Un cop al registre trobareu l'enllaç al text complet. La segona via per accedir als e-books és consultar directament una col·lecció concreta que has de seleccionar en funció de la temàtica que t'interessi. Clicant sobre aquesta icona trobaràs una descripció de la col·lecció i una guia de consulta. En general, sempre serà més fàcil i ràpid utilitzar el cercador perquè buscarem totes les col·leccions al mateix temps. Però anar a una col·lecció en concret ens permetrà explorar els documents i cercar el seu contingut. Per exemple, recuperar capítols de llibre. Us animem a descobrir els e-books.